En un poble petit, que es deia Natzaret, hi vivien Joaquim i Anna, un matrimoni bo i treballador. Tots dos estaven molt contents, ja que esperaven el naixement d'un fill. Per fi, un dia de finals d'estiu, va néixer una nena preciosa i li van posar el nom de Maria. Passaren els anys i Joaquim i Anna van portar Maria al temple per posar-la sota la protecció i el servei de Déu. Maria jugava a la plaça del poble amb els seus amics i també anava a escola, on aprenia a cosir, a llegir, a resar i, sobretot, a recitar els salms. Així va conèixer les profecies sobre el Messies. Maria tenia una cosina que s'estimava molt. Era més gran que ella i es deia Elisabet. Aquesta noia, Elisabet, serà la primera a adonar-se al cap d'uns anys que Maria seria la Mare de Déu. Amb el pas del temps, Maria va deixar de ser una nena i es va convertir en una noia alegre, obedient, valenta i generosa.